Marko Sanavi Benavideste. Va néixer a Iugoslàvia el 1908, d'origen jueu, encara que sempre manifestés sentir-se espanyol. Va morir el 1989, als 81 anys d'edat, causant gran impacte a Barcelona, on residia, ja que era un home molt benvolgut i estimat per tots. Va ser soci de les 3 associacions barcelonines: Societat de Socorros Mutuos de Persones Sordes de Catalunya, Casal de Sords de Barcelona i Cerecosord. El 1917 es va crear el primer club esportiu de sords a Espanya, el Club Esportiu de Sords de Barcelona, i molt després va ser un dels forjadors en la constitució del Comitè Espanyol d'Esports Silenciosos, depenent de la llavors Federació Nacional de Societats de Sords-Muts d'Espanya, l'actual CENSE. Però que ja no depèn de la CENSE. El Comitè Espanyol es va crear el 1949 i el primer president va ser la Navi fins al 1959. I que després la presidència va ser a càrrec del José Luis Peñacova fins al 1972. Finalment, Marko Sanavi, als seus 81 anys d'edat, va morir pel resultat d'un accident de circulació ocorregut a Barcelona. La seva mort va causar un gran impacte, ja que era un home molt valorat i benvolgut. Al llarg de la seva vida va emigrar a diversos països per motius laborals, a Iugoslàvia, Suïssa, França, Turquia, etc. I sempre va estar molt unit a la seva dona, l'admirable Marina Bell. No van tenir fills i el seu caràcter senzill i jovial feia que aparentés molts anys menys, tenint sempre una actitud amigable amb persones de totes les edats.